No, les neurones cerebrals no es poden regenerar. De fet, són de les poques cèl·lules del nostre organisme que no tenen capacitat... Bueno, tenen capacitat de regeneració, si no diria una mentida. El problema és que l'entorn en el qual es troben no els hi permet regenerar. De fet, fa molts anys que es pensava que no tenien gens de poder de regeneració, però el que s'ha observat és que si nosaltres traiem les neurones del cervell i les posem en un altre entorn, en un entorn del sistema nerviós perifèric, aleshores aquestes neurones sí que tenen capacitat regenerativa. Tot i així, s'ha vist àrees ara en el nostre cervell que són àrees on hi ha cèl·lules mare, que serien cèl·lules que s'activarien quan hi ha algun procés de lesió del sistema nerviós i que intentarien regenerar aquell teixit que s'està perdent. El problema, com he comentat abans, és que es troben en un entorn que els impedeix, és a dir, es troben amb tot de senyals d'estop que impedeix que facin créixer els seus axons i les seves dendrites.